aquesta proposta necessitarem un parell de calcetins que estiguen plegats així en forma de boleta o, si voleu fer-ho un poquet més fàcil, plegats així un poc més estirats, ¿vale? Per a que hi hagi més estabilitat. Xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xubidubidubidubidubidubidubiram, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, dubidubidubidubidubidubiram, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, dubidubidubidubidubidubidubidah, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xubidubidubidubidubidubidah, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xubidubidubidubidubidubidah, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, xum, pam, parabaram, param, dubidubidubidubidubidubidah. En aquesta proposta, per als més xicotets, per als bebès, el que podem fer és marcar la pulsació en el cos i en el para, podem fer voltes o algun altre moviment diferent, ¿vale? I una altra proposta que podem fer, que jo així no la puc fer perquè ara mateix estic soles, és que cada vegada té un els calcetins, val? I aleshores algú li el posa aquí i ballarà pum, pa, parabaram, param, i després com fa para, va una altra persona i li la posa en alguna part del cos i haurà de ballar amb el calcetín a aquella part del cos.